organització comunitària és una manera d'intentar aprofitar totes les energies i sinergies que hi ha als nostres barris, als nostres viles. Sabem que vivim en una societat on als nostres barris passen moltes coses, però a vegades cal que hi ha empenta, que hi aspira, que vingui un professional perquè acabi, diguem, d'empoderar les persones i els col·lectius. Els nostres barris és el lloc on hi ha més desigualtats, però de vegada és el lloc, és l'espai on poden sortir moltes d'aquestes solucions a les necessitats socials i comunitàries d'avui. És per això que els professionals de la dinamització comunitària són aquelles persones que, treballant amb els veïns, amb les entitats, poden fer sortir tot allò millor del nostre entorn. El curs de dinamització comunitària que proposem és un curs que vol combinar doncs, la part teòrica, metodològica, de saber fer una aproximació professional a les tècniques de la societat cultural, de la participació ciutadana, del suport associatiu i a la vegada també el coneixement dels entorns més propers i també, evidentment, el treball pràctic. Conèixer com avui totes les bones pràctiques, els barris que s'estan portant i com poder arribar a fer uns bons professionals de la dinamització comunitària. De fet, un dinamitzador comunitari, des de fet aquest curs, després doncs, pot trobar diverses sortides professionals doncs, en diferents plans que avui en dia o des de la Generalitat mateix s'estan potenciant de cara doncs, a fomentar l'esperit associatiu, el teixit comunitari i per tant en el camp municipal i també de les associacions actualment és un camp que dona molt de sí perquè les institucions han vist que treballar directament els temes comunitaris és on es pot acabar resolent molts dels temes socials. Poder fer el curs en el marc de la Fundació Pere Tarrés permet aprofitar tot el bagatge de treball amb l'acció social que té la Fundació, el bagatge universitari, el bagatge en consultoria i el bagatge doncs, en treballar en molts projectes